Bona tarda. Bona tarda, buenas tardes. Benvinguts. Benvinguts, representants de les entitats del districte, senyores, senyors, gràcies per acompanyar-nos en aquesta concentració contra la violència masclista. Avui coincidim amb la commemoració del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones arreu del món. És especialment important que sumem la nostra veu d'aquesta reivindicació. Per això, des de fa ja 5 anys, a la nostra ciutat es convoquen concentracions a les seus de tots els districtes per realitzar simultàniament actes de condemna en col·laboració amb les diferents entitats de cada territori. Malauradament, encara són moltes les dones que pateixen les diferents manifestacions de la violència masclista. Així mateix, cada vegada, cada cop, són més els infants, fills i filles d'aquestes dones que també en són víctimes. És important que sapiguem que no estem soles i que podem comptar, que poden comptar amb nosaltres i amb el Servei d'Atenció a les Dones de la Regidoria de Polítiques de Gènere. En un dia com avui, tampoc podem oblidar-nos de les víctimes mortals que en un any més ens ha deixat la violència masclista. Des del gener del 2019 i fins a la data del 21 de novembre, 93 dones han estat assassinades a mans d'homes a l'estat espanyol. I 51 d'aquests assassinats són considerats casos de violència de gènere, perquè l'assassí és la parella o l'exparella. D'aquests femicidis, 8 s'han produït s'ha produït a Catalunya, perdoneu. I 2 d'aquestes 8 a Terrassa. Desgraciadament, avui mateix, el dia 25 de novembre, avui que estem aquí per condemnar això, hem tingut notícia d'un nou femicidi a Tenerife. Si es confirma oficialment, que ja s'ha confirmat aquest nou cas, el nombre de dones assassinades a mans d'homes a l'estat espanyol aquest any 2019 passarà a ser de 94 i el número de casos de violència de gènere augmentaran fins a 52. Això ho tenim que parar d'alguna manera. Tenim que estar junts i juntes per fer això, perquè Terrassa és una Terrassa feminista, i feminista vol dir la igualtat, vol dir les mateixes condicions i vol dir que les dones no tenim que estar amb por ni passar por i que els nostres fills puguin viure tranquils. I ara donarem pas a l'Anna Maria. Sí, parlaràs ara? Doncs donaré pas a Anna Maria amb el seu grup de la Jarana perquè es ballaran 3 cançons de sevillanes i ens explicaran una mica, perquè crec que alguna cançó va dedicada a les dones i ella ens explica les 3 i ara ens explicarà. I de veritat moltes gràcies per estar aquí amb tots nosaltres. Gràcies. Hola, bona tarda, nit. Se sent bé? Sí? Bueno, i tant de bo no haguéssim de fer aquest tipus d'actes, oi? Però és inevitable, s'han de fer. S'han de fer, ens han de fer veure i ens han de fer notar. Nosaltres, quan ens van dir si volíem col·laborar, vam pensar que el primer que havíem de fer era buscar uns temes que estiguessin més o menys lligats a l'acte i a l'acte que s'està condemnant. Amb la qual cosa ja veureu que molts de vosaltres, o alguns, coneixereu les cançons. Primer, perquè les sevillanes hi ha de moltes maneres, no totes són alegres, eh? També les hi ha que són molt reivindicatives, bueno, de tot. I en aquest cas, ja veureu que la primera parla de Carita de Santo, que és com molt alegre, però té un missatge molt bonic, perquè ens diu, Carita de Santo, que me voy, que aquí te queda, que yo no te aguanto. I aquí comença moltes vegades la història. Quan les dones de vegades es posen al seu lloc i diuen fins aquí, aquí de vegades comença el tema.
La següent parlarà de quatre piropos, són quatre piropos. I bueno, ens explica una mica que la mujer es pues mucho más que un cuerpo en la cama, que un adiós en la ventana, ¿eh? O un cuerpo con delantal, que es mucho más. ¿Hoy que lo tenemos claro? Pues la segunda nos va a hablar de esto. Y la tercera ya es un poquito más fuerte y va directamente al maltrato. Esta, espero que, me he pasado del catalán castellà, no pasa res, ¿no? Vale. Vale, pues mejor, porque a la Anita le va mejor. Y a una nena que hay allí que se llama Claudia, que es preciosa y que viene de Cádiz, también le va mejor. Entonces, esta última sí que tiene un mensaje un poco desgarrador, ¿vale? Me gustaría que analizáramos todos un poquito ese tema, que no veáis tanto el baile o, bueno, la coreografía nuestra, que lo nuestro, nuestro trabajo, lo hemos hecho con mucho cariño, pero es lo menos importante. Lo importante realmente es el mensaje, ¿vale? Muchas gracias. Quien le paga a una mujer, ni buen padre, ni buen hijo, que su madre la mujer.
la que la paria. Cuando ella lo conoció, se enamoró como loca, se enamoró como loca. Cuando ella lo conoció, solo salían de su boca bonitas frases de amor, y ahora le pega y la explota. No sé qué pudo pasar, ni qué vicio ha ido su corazón, que les entró tanto mal y cambió todo su amor con maltrato y frialdad. No, hombre, ni bien nacido, ¿quién le paga? Una mujer, ni buen padre, ni buen hijo, que es madre la mujer, y esa es la que la perdió. Maldigo a juez que nos juzga y la autoridad que pasa, y la autoridad que pasa. Maldigo a juez que nos juzga y se burlan de esta causa. Son asuntos de familia que lo resuelvan en casa. Y ya no sé lo que hacer, y a este pone no le encuentro yo la luz que la solución le dé. ¿Quién me libra de esta cruz? ¿Quién le da suerte a mi ser? No, hombre, ni bien nacido, ¿quién le paga? Una mujer, ni buen padre, ni buen hijo, que es su madre la mujer, y esa es la que la parió. Quien le pega a una mujer debiera estar condenado, debiera estar condenado. Quien le pega a una mujer y que arrastre sus pecados por los mares del Edén con 100 cadenas amarrados, que con cariño y también con la ternura, locura y pasión a una mujer hay que querer y entregarle todo el corazón como esposa y amiga que es. No, hombre, ni bien nacido, ¿quién le paga? La mujer, ni buen padre, ni buen hijo, que es madre la mujer, esa es la que la parió. No, no. Es que no, al móvil, aquí mira la llana, ahí está. No, ahí te va. Al centre de les notícies, a les xarxes socials i fins i tot a les festes majors dels nostres pobles i ciutats.
Aquestes violències contra les dones, tradicionalment invisibilitzades, han estat denunciades públicament per les seves supervivents, per posar de manifest que el sistema patriarcal els suprimeix, els silencia i els mata. Ha quedat clar que el problema no són els espais públics ni els locals d'oci ni les festes populars, sinó el sistema en si mateix, perquè aquestes violències masclistes també les patim a casa i a la feina. Les violències masclistes persisteixen any rere any en una societat patriarcal que resisteix a perdre l'estatus quo que situa les dones en una posició de desigualtat. Tot i això, hem trencat el silenci i no farem ni un pas enrere. Diuen que cada societat té un cert nivell de violència que pot tolerar, però nosaltres hem dit prou. Ens hem alçat amb el crit de sororitat. Jo sí que et crec, germana, perquè no hi ha cap altra resposta possible front a aquest greu atac contra els drets humans. Una agressió contra una dona no és un fet puntual, sinó una agressió a totes nosaltres, contra totes les dones. Bona nit. Aquesta violència funciona de forma adicionadora, ens socialitza en la por i llença un missatge ben clar, sobretot a les més joves. Volen controlar i sotmetre les nostres vides, però des del feminisme hem posat nom a unes violències sexuals fins ara naturalitzades i minimitzades. Hem perdut la por a assenyalar i denunciar els agressors i volem situar al seu lloc la vergonya que suposa patir una agressió sexual, perquè ja no ens volen culpabilitzar més. Per això hem treballat des de molts espais diferents, des dels moviments feministes, les associacions, les comissions de festa dels barris, les administracions públiques, i això també s'ha traslladat al carrer. Hem fet que una societat on les dones són agredides sexualment no garanteix els seus drets de ciutadania. Per tot això, encara avui es fa imprescindible seguir treballant conjuntament i coordinadament amb la implicació de tota l'administració i agents socials per l'erradicació de totes les violències masclistes i la reparació de totes les supervivents. Cal reconèixer la lluita constant i incansable dels moviments feministes que no han deixat de crear les contranarratives sobre la violència sexual que ens han permès posicionar-nos en un altre lloc davant d'unes agressions que ens volen infondre la por. Aquí, les dones joves han estat la punta de llança d'aquesta transformació. Elles són les protagonistes d'aquest punt d'inflexió, esdevenint la generació d'un canvi tan urgent com imprescindible. Els moviments feministes han denunciat una justícia patriarcal que reprodueix el sexisme en les seves sentències i deixa impunes els agressors. Han sortit al carrer dia rere dia i han cregut sempre en els supervivents. Han fet saber que el consentiment és un element central a l'hora d'entendre la sexualitat, que el consentiment és reversible i que cal renovar-lo, que només un sí és sí i que tot això és innegociable. No volem acabar aquest manifest sense reconèixer la força, el coratge i la valentia de les dones, de les supervivents i de les que han estat assassinades, la de les que han estat trencant el silenci i de les que lluiten dia a dia per fer-lo. Germanes, no esteu soles. El moviment feminista és imparable i la nostra sororitat és la nostra força. Cridem juntes. Si ens toquen a una, es toquen a totes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Molt bé. I ara la regidora de Polítiques de Gènere, la Núria Marín, ens dirà les paraules de tancament i de la cloenda. I moltes gràcies per estar aquí, tots nosaltres. Gràcies, Núria. Moltes gràcies també per la vostra paciència. Venia d'una reunió de l'Ajuntament i
també m'heu esperat i us ho agraeixo de tot cor. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta concentració contra la violència masclista. Coincidint amb aquest dia de commemoració del Dia Internacional contra les Violències per les Dones, és especialment important que sumem la nostra veu a aquesta reivindicació, que manifestem el nostre rebuig i la nostra condemna a totes les formes de violència masclista. Per això, agraeixo la participació de totes i tots i cadascuna de vosaltres en aquesta concentració, que avui hem fet de forma simultània a tots els districtes de Terrassa, amb la col·laboració de les diferents entitats de cada territori. És important que les dones que pateixen qualsevol situació de violència masclista sàpiguen que no estan soles i que poden comptar amb totes nosaltres com a membres actives de la societat. Però també és important que sàpiguen que l'Ajuntament posa al seu abast recursos específics a través del Servei d'Informació i Atenció a les Dones i als Menors i Noies Joves per ajudar-les a sortir d'aquestes situacions i acompanyar-les en el procés de recuperació. Molts ànims a tots i totes per seguir treballant en la lluita contra la violència masclista. Una lluita que ha de ser conjunta i que ens permetrà aconseguir una ciutat lliure de violències masclistes. Molt bona nit a totes. Visca, visca, visca la lluita feminista. Visca, visca, visca la lluita feminista. Vista, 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 la vista feminista. Vale, muchas gracias.